I fa uns dies els mostràvem l'estat de les obres de renaturalització del sector de Platja Llarga de Vilanova. Des de fa unes setmanes les màquines estan treballant perquè aquest entorn recuperi la seva funció d'espai natural que va perdre quan l'activitat humana va intentar urbanitzar-lo. Doncs avui tenim unes imatges que ens permeten comprovar que una de les llacunes de Platja Llarga ja emmagatzema aigua. La setmana passada les màquines treballaven amb molta cura per preparar el terreny fins al límit de la capa freàtica. I aquests treballs ja donen el seu fruit, que avui es pot veure a vista d'ocell. La llacuna s'haurà d'omplir principalment d'aigua de pluja, però també es busca aquest punt exacte perquè hi pugui haver aportació d'aigua del subsol. Aquesta no serà l'única zona humida que hi haurà en tot aquest espai natural de 10 hectàrees, ja que un dels objectius de l'actuació és facilitar que la fauna s'hi pugui establir de forma permanent. De fet, la base del projecte és per actuacions per aconseguir que Platja Llarga recuperi els aiguamolls que van desaparèixer fa dècades quan es va començar a preparar una urbanització a la zona. El projecte cofinançat per la Unió Europea és un cas molt singular en la recuperació d'espais naturals.